Què tal? Benvingudes, benvinguts. Comença aquí el programa d'esports Targeta Taronja. Farem un repàs de l'actualitat esportiva del cap de setmana. Ens centrarem en el centre d'esports Manresa, que ha fet un pas més per superar la seva crisi. I això són bones notícies, malgrat la derrota davant de l'Horta. Farem un repàs també d'altres resultats, com la derrota del futbol sala, però també victòries importants, com la del waterpolo femení. De tot això, a partir d'ara, en parlarem en aquest programa Targeta Taronja, que ara comença. Benvingudes, benvinguts. Arrenquem! La Unió Esportiva Horta va sorprendre el centre d'esports Manresa i va endur-se la victòria per 0 gols a un del nou estadi municipal del Congost. L'equip barceloní a l'inici de la segona part va recuperar una pilota en la línia de mitjos defensiva per llançar un contraatac per la banda esquerra, que va culminar amb l'únic gol del partit i que va acabar insuficient perquè els 3 punts volessin cap al Congost. No va ser el millor partit que s'ha vist al Congost aquesta temporada, però sí és ben cert que els manresans van tenir, en més d'una ocasió, el domini del joc i, a més, van ser capaços de crear algunes oportunitats de gol, però que no van saber materialitzar. L'Horta, en canvi, sí que va saber rendibilitzar la seva jugada al contraatac. Izan Checa, jugador del centre d'esport Manresa, no dubta que, malgrat l'esforç, l'Horta va arribar a dominar en certs moments del partit. Alguns moments del partit han sigut superiors a nosaltres, però nosaltres hem corregut tot el que hem pogut, ho hem fet tot a les nostres mans, si la qual la pilota no entra, a vegades no entra. Malgrat la derrota, el centre d'esports Manresa continua a la zona mitja de la taula classificatòria de la tercera divisió. Però els jugadors del centre d'esports Manresa ho tenen clar, volen seguir mirant cap amunt. Home, jo crec que el play-off, aspirar a play-off, jo espero que sí. Però bueno, el futbol a vegades és lluitar, lluitar, camí, camí, passeta, passeta, i bueno. Els manresans jugaran la propera setmana al camp de Castelldefels, mentre que d'aquí a 15 dies rebran la visita del Reus Deportiu al nou estadi municipal del Congost. Tot això en una setmana on el centre d'esports Manresa ha iniciat una campanya que sota el títol Vine al Congost i vola vol ser una acció més per intentar recuperar la migrada economia que està vivint el club. S'han posat a la venda butlletes pel sorteig d'un viatge a Nova York. Més enllà de la recaptació de diners, la campanya també vol animar la gent a anar a veure els partits de futbol de la tercera divisió, tal com explica el membre de la Junta Gestora, Francesc Sòria. Perquè tu vens aquí i volaràs, perquè tu passaràs bé, que és el que volem transmetre, que malgrat aquests problemes o aquesta situació delicada, aquí ens ho passem bé, perquè no deixa de ser un club de futbol, un centre esportiu. El sorteig es farà sota notari el proper dia 15 de març i diferents comerços i entitats ja s'han implicat en la venda de butlletes que tenen un cost de 5 euros cadascuna. Les butlletes valen 5 euros. L'equip de la Junta Gestora ha estat treballant fent números de totes les possibilitats i en el pitjor dels casos cobríem amb escreix, segons els nostres pronòstics, les despeses d'aquest viatge a Nova York. Per tant, ens hem engrescat a fer-ho i la col·laboració dels jugadors, com ha sigut, i de la plantilla, i de tots els jugadors de futbol base, de totes les jugadores, de tot el cos tècnic, s'anirà veient al decurs de les pròximes setmanes. Una vegada més, els jugadors del centre d'esports Manresa s'hi han implicat de totes, totes, tal com reconeixia Ruth Guerrero, la presidenta de la nova junta gestora, després que la plantilla hagi acceptat la reducció d'una part important del sou que inicialment la junta dimissionària havia promès. Ara, a més, els jugadors s'impliquen en totes les campanyes que fa el club per poder sortir-ne endavant. De fet, els jugadors van gravar aquest spot abans del partit de l'Horta. Vine al Congost i... Hola! Ruth Guerrero, la nova presidenta, no dubtava en explicar que la plantilla del centre d'esports Manresa està formada per millors persones que jugadors. Però és que sense que ells haguessin acceptat això no hagués estat possible. Per tant, agraïment total. I que es prestin a fer tot això encara diu més d'ells, perquè això vol dir que continuen amb les ganes de treballar per la seva entitat.
L'Ajuntament de Manresa col·laborarà amb el Centre d'Esports Manresa per intentar ajudar-lo a sortir de la greu crisi econòmica en la que està sotmès. El proper ple municipal es podria aportar una aportació extra al club per tal que pugui fer front als pagaments més immediats i la nova junta gestora pugui iniciar les gestions necessàries per aconseguir la viabilitat del club. Farem un gest, però el gest s'ha de fer en un context doncs, que es tingui en compte la resta d'entitats esportives, que totes tenen les seves problemàtiques i la seva particularitat, però volent ajudar en la mesura de les possibilitats i de forma immediata. L'actual alcalde de Manresa, Valentí Junyent, reconeix que la suspensió dels 12 partits dels conjunts base per impagaments als àrbitres van ser la senyal d'alerta màxima, però que l'Ajuntament ja tenia senyals d'advertència de la mala situació econòmica, ja que la subvenció anual ordinària del consistori no es va poder pagar perquè el club té els comptes embargats. La subvenció ordinària que va rebre el club se la va quedar al jutjat perquè estava intervinguda la societat i aquest va ser el punt de disparar l'alarma. La nova junta gestora ja ha iniciat la feina per posar ordre a tota la gestió econòmica de l'entitat. De fet, s'han pactat pagaments d'arbitratges prorratejats amb la Federació Catalana de Futbol per tal de poder garantir que durant tota la temporada la suspensió de partits no es torni a produir. Perquè la credibilitat de les persones que estan al davant és evident. No. Els hi podrà sortir bé o malament perquè hi ha un risc, però el que és segur és que si no els hi fem costat i no els acompanyem serà difícil que sigui exitosa la seva actuació. Per la seva banda, també s'està acabant de lligar un pagament fraccionat amb l'empresa de roba Hummel per tal de poder retirar l'embargament dels comptes del Centre d'Esports Manresa. Un pas necessari per tornar a activar l'operativa ordinària de l'entitat i per a que entrenadors dels equips base i els propis jugadors puguin tornar a cobrar la feina que estan fent. La junta gestora del Centre d'Esports Manresa va ser ratificada en assemblea la setmana passada. Amb aquest triple tauler de Fornells al so de la botzina final, l'Artés va guanyar 73-72 al Castellbisbal per seguir al capdamunt de la classificació del grup 2 de Copa Catalunya. Els visitants van plantejar un partit molt complicat a l'Artés, que no es va acabar de trobar còmode amb el ritme fins ben entrat al tercer quart. A poc a poc, l'Artés va trobar encert a les mans de Roger Portella, ja recuperat de la lesió, per capgirar la situació i entrar de nou al partit. Dos tirs lliures a rats del Castellbisbal i una última jugada, amb assistència de Portella i un triple espectacular a tauler de Fornells, ahir 4 de 4 en triples, van donar la victòria a l'Artés. No, la jugada, no sé, ha sortit així, he estat a punt de penjar-me-la, la veritat, i al final s'ha aparegut la verge i el Fornells l'ha fotut, que això és el que compta, i bueno, hi ha el públic increïble i bueno, una victòria d'aquelles que fan afició. Malgrat anar per darrere durant tot el partit, el caràcter i l'esforç dels jugadors de Jordi Estany, la persistència van fer que l'Artés tingués opcions d'emportar-se el partit en l'última possessió. Quan més complicat ho teníem, l'equip ha tret molt d'orgull, ha tret molt de caràcter, hem sigut capaços de ficar-nos al partit, tot i el bon partit de Castellbisbal, que jo crec que han plantejat molt bé el partit. I bueno, mira, tu has jugat tot amb un tir llunyà, per tablero, bueno, és les coses que té aquest esport, no? L'Artés suma 14 victòries i només 3 derrotes aquesta temporada, però els dos últims partits els ha hagut de saber suar en una lliga on els errors es paguen molt cars. Amb 4 victòries de marge respecte al tall dels play-off, a falta de només 9 jornades pels play-off, l'Artés és, sens dubte, l'equip a batre. Jordi, el Xavi li ha sortit creu, a vosaltres avui us ha sortit cara. Quin triple final, del Fornells. Sí, la veritat és que bueno, quan més complicat ho teníem, l'equip ha tret molt d'orgull, ha tret molt de caràcter, hem sigut capaços de ficar-nos al partit, tot i el bon partit de Castellbisbal, que jo crec que han plantejat molt bé el partit. I bueno, al final ha sigut un cara al creu, han fallat els tirs lliures i això ens ha donat la possibilitat. I bueno, mira, tu has jugat tot amb un tir llunyà, per tablero, bueno, és les coses que té aquest esport, no? També valen els triples a tauler. Aquest val
Aquest val més perquè al final et dona un partit, no? Llavors, tots valen, tots valen. No sé si us esperava un partit tan dur, tan lluitat. Home, jo estic veient com juga aquesta Bisbal. Fa 3 setmanes vam jugar amb ells i, bueno, és un equip molt seriós, molt ben treballat, que tenen molt clar el que juguen i, bueno, han estat tot el partit per davant, fent un molt bon joc. I ja dic, nosaltres al final ens l'hem tret per aquest últim triple i a base de caràcter i intentar posar-ho tot a la pista i, bueno, avui ens ha sortit bé. Una mica aquest caràcter i aquesta manera de guanyar els partits és el que li demanes al teu equip? Bueno, jo el que li demani és que treballin, que siguin constants, que s'ajudin entre ells. Hi ha dies que et surt més bé, avui la primera part no ens ha sortit gens bé, tot això. Però bueno, a la segona doncs, hem intentat buscar el nostre joc, buscar una mica la nostra identitat i, bueno, podíem haver perdut, al final hem guanyat, el que sí que estic content, més que per la victòria, és per la segona part, no? Molt bé, doncs, bueno, i de fet, escolta'm, deixa'm que et demani per aquesta meravellosa afició. Que guapo, no, jugar aquí? Jo crec que aquest triple al final l'han picat ells, vull dir, hi havia molta fe, es respirava, doncs, això, no?, l'ambient de que era possible, de que podíem empatar o podíem fins i tot guanyar el partit i ells ens empenyen molt, vull dir, aquí a casa juguem amb 6 jugadors nosaltres. Moltes gràcies, Jordi, felicitats per aquesta victòria, per la temporada, gràcies. Gràcies. Maria Roger Portella, escolta, quin final de partit, eh? Sí, sí, un final apostoflant. Escolta, no sé si la jugada era aquesta, t'ha vingut al cap? No, bueno, la jugada, no sé, ha sortit així, però he estat a punt de penjar-me-la, la veritat, i al final s'ha aparegut la verge i el Fornells l'ha fotut, que això és el que compta, i, bueno, hi ha el públic increïble i, bueno, una victòria d'aquelles que fan afició. Escolta, Roger, hi havia moments que us costava, i entre tu i Carceller us heu posat l'equip a les espatlles, eh? Sí, aquests partits que vols i no estàs encertat, i que vols i no pots, sembla que són partits que vas perdent de 3 i sembla que vagis perdent de 15. Hi ha altres partits que perds de 10 i sembla que amb 2 jugades puguis recuperar, però avui era un rival molt incòmode, que estaven bastant encertats ells, que tenen bastant bon equip, gent que sap jugar a bàsquet. I bueno, nosaltres, pues, a base d'esforç, tot i que en defensa hem tingut bastants errors, i a base d'esperit, pues, hem tret el partit. Deia el Jordi Estany, el coach, que aquest triple final el fica gairebé l'afició. Estàs d'acord? Sí, sí, absolutament. Sí, sí, són d'aquells triples que n'entres un de cada 15, però el de l'últim segon, aquest és el que entra. I avui, mira, increïble. Roger, moltes gràcies, felicitats per la victòria i ja seguim aquesta gran temporada. Moltes gràcies i gràcies a vosaltres per fer que l'esport català, pues, ens vegi. Moltes gràcies, Roger Portell. El Manresa Futbol Sala va perdre una molt bona oportunitat per poder aspirar a la lluita pel títol de la segona divisió B de Futbol Sala després de caure derrotat per 4-5 davant el Mataró en un partit emocionant que es va resoldre en els últims segons. No és que el Manresa no tingui l'oportunitat matemàtica de disputar el títol, però sí que és cert que després de perdre contra el segon classificat la cosa es posa veritablement difícil. Sí, bueno, l'objectiu era el play-off d'aquesta temporada, però crec que les coses s'havien posat fins la setmana passada, crec que s'havien posat bé, no? Estàvem 8 punts del Citadel. El Manresa va sortir relaxat davant del Mataró, potser massa relaxat, i els jugadors mataronins es van avançar amb un 0-2 que van aixecar les alarmes al conjunt manresà, que comptava amb les baixes de l'Eix per sanció i de l'entrenador principal, Cito Rivera, que per motius personals no va poder estar a la banqueta. El Manresa Futbol Sala va ser capaç, però, de donar-li la volta al marcador i posar-se davant en l'electrònic. Als últims minuts el partit va ser emocionant. Els de Mataró novament s'avançaven i el Manresa, gràcies a la tàctica del porter jugador, era capaç d'empatar a 4 quan només quedaven 21 segons per acabar el partit. Els manresans van voler ser molt ambiciosos i van voler anar a pel partit en aquests 21 segons. Però una errada en el seu atac desesperat va acabar permetent que el Mataró acabés perforant la porteria manresana per posar el 4-5 definitiu.
Carlos Corbo, que és el jugador franquícia manresà, tot i la decepció del final del partit, va explicar que la seva intenció, després de molts mesos aturat per una lesió, és continuar ajudant el Manresa Futbol Sala. Bueno, la veritat que em trobo molt bé, no? Després d'una lesió complicada, quan és una recuperació entre 5 i 6 mesos i he estat 4. Els manresans continuen en la seva lluita per poder estar a la part alta de la taula classificatòria i poder disputar el play-off d'ascens. Després d'un fluix inici de temporada, ara el Manresa Futbol Sala pot continuar aspirant a l'objectiu d'estar entre els 4 primers de la Lliga. El waterpolo femení del Minorsia continua fent passes de gegant per mantenir les opcions de ser el campionat d'Espanya femení de waterpolo i aspirar a retornar a la Lliga Estatal. Les manresanes tenien difícil el repte de superar el Molins i ho van aconseguir per un ajustat 9-10 que les manresanes van haver de lluitar amb ungles i dents. Les jugadores d'Àngel Peirón van poder aconseguir la victòria que alhora manté el somni viu de l'ascens a la categoria estatal. Per la seva banda, el waterpolo minorista masculí no va poder superar el Badia i va acabar perdent per 5-12. Tot això en la setmana que el minorista ha anunciat que Excavacions Miralles entrarà com a empresa patrocinadora del club i en un moment on el Club Natació Minorista podria recuperar el nom de Club Natació Manresa si ho aprova l'Assemblea de Socis. Després d'un cap de setmana sense bàsquet a CB per al Baxi Manresa perquè s'estava disputant la Copa del Rei, la setmana vinent tampoc hi haurà bàsquet perquè es juguen les finestres FIBA. Per tant, el bàsquet Manresa que no tornarà a jugar fins al proper mes de març. El que sí que hem pogut analitzar tots aquests dies i amb la calma, el nostre company Gerard Castanyer, que enguany el Baxi Manresa és un dels equips més equips, és a dir, un dels més passadors. Veiem-ne la crònica. Han transcorregut 21 jornades d'ACB i el Baxi Manresa continua meravellant amb el seu joc en equip. És el màxim assistent de la Lliga, en solitari, i està firmant unes xifres inèdites en tota la seva història. A mitjans del passat mes de novembre, el conjunt vegenc igualava la seva millor marca en fins a 27 passades de cistella davant l'Ostende belga. Una xifra que no aconseguia des de feia 23 anys, també en competició europea, i que va esmicolar tan sols 3 setmanes després a Torun, amb un total de 41 assistències. A l'ACB, el Manresa està fent mèrits per fer de la temporada 2019-2020 la més assistent de la seva història. És el resultat del sistema tàctic de Pedro Martínez, aplicat a jugadors amb una gran lectura de joc i habilitat per distribuir la pilota. Jugadors com ara Dani Pérez, que al partit de la primera volta davant l'UCAM Múrcia va polvoritzar el rècord individual del club manresà amb un total de 16 assistències, la que és ja la quarta millor marca de tota l'ACB des de la seva fundació l'any 83. Jugadors com el recentment renovat Àlex Zbegdovic, o com també Luka Mitrovic, David Kravish i Eulis Baez, que són tots tres entre els 5 interiors més assistents de la Lliga. D'aquesta manera, des del joc en equip, el Manresa de Pedro Martínez està fent front a una temporada plena d'entrebancs. Una temporada que, de moment, després de 21 jornades, va camí de ser la més col·lectiva de la seva història. El patinatge és un esport que cada cop va a més a Manresa. De fet, la creació del nou Club Patinatge Artístic Manresa com a escissió del Club Patí Manresa vol donar un nou impuls a aquesta activitat esportiva. El proper cap de setmana, coincidint amb les festes de la llum, el patinatge artístic de la ciutat tornarà a mostrar el seu múscul organitzatiu amb la celebració al pavelló del Pujolet de la segona edició del Trofeu de la Misteriosa Llum que s'allargarà durant el dissabte i el diumenge. La nova presidenta de l'entitat espera que el club pugui seguir creixent, malgrat que la manca d'espais d'entrenament es converteix en un problema. Necessitem més hores de pista perquè el club pugui créixer. Les nenes que tenim, les que són de base, necessiten pista per poder aprendre, però és que les que van pujant, com les certificats i categories, clar, necessiten molta més pista
per poder treballar. Els entrenaments de les esportistes del Club Patí Manresa es fan bàsicament a la pista semicoberta de la Font dels Capellans de Manresa. Poder assistir al Pujolet el proper cap de setmana serà una bona oportunitat per conèixer de primera mà aquest esport. Ander Mirambell i Paula Raül són els campions d'Espanya d'esqueleton en el primer campionat de la modalitat que s'ha celebrat al tobogan de Sant Moritz. El pilot afincat a Manresa, Ander Mirambell, ha estat el pioner en aquest esport i ha aconseguit que per primera vegada es pugui disputar un campionat estatal. A més, l'atleta manresana Paula Raül ha guanyat la categoria femenina. De fet, Paula Raül ha arribat a aquest esport de la mà d'Ander Mirambell, que no només ha començat a crear campionats, sinó que a més ha treballat perquè hi hagi continuïtat a la seva carrera esportiva dintre de la modalitat de l'esqueleton. Ander Mirambell és pilot olímpic de la modalitat. Un dels grans mèrits, a més, és que a tota la geografia espanyola no existeix cap tobogan per poder practicar aquest esport. L'esqueleton s'està fent conegut gràcies a la mà d'Ander Mirambell i ara també de l'atleta manresana Paula Raül. L'equip màster femení de l'Avinent Manresa s'ha tornat a proclamar campió d'Espanya per 13a vegada en la seva història. Un títol que referma el gran estat de forma de l'atletisme femení, no només a Manresa, sinó a la comarca i a la Catalunya central, d'on provenen la majoria d'atletes de l'entitat. Tot això en un cap de setmana on la marxadora del Manresa, Marc Juárez, ha sigut campiona d'Espanya en 50 km marxa, fent la tercera millor marca espanyola de la història i aconseguint bitllet pel Mundial de Seleccions. El nivell manresà a la categoria màster és excepcional, amb atletes com la campiona del món de 60 metres llisos Loles Vives o Maite Marzo, que la temporada passada va competir amb l'equip de divisió d'honor manresà. Al contrari del que pugui semblar, l'atletisme, malgrat ser un esport individual, la percepció de col·lectiu és present en tot moment, tal i com explica la velocista manresana i atleta de l'equip de divisió d'honor de l'Avinent Manresa, Txell Tarragó. Com que l'atletisme és un esport tan individual, sentir-te part d'un equip i saber que pots ajudar a que un equip guanyi o que pugui fer bons resultats, doncs a mi m'agrada moltíssim. L'equip màster, amb un nucli d'atletes consolidat, torna a conquerir el títol que feia dues temporades que se li resistia, a l'aposta d'equips amb els pressupostos com el Playa de Castellón per aquesta categoria. Això sí, les noies de l'Avinent Manresa són les reines de la categoria i sumen 13 títols estatals dels 21 que s'han disputat al llarg de la història. Finalitzem aquí el nostre programa d'esports Targeta Taronja. La setmana vinent tornarem amb més esports. Serà just després de la celebració de les festes de la misteriosa llum. Manresans, manresanes, que tingueu una molt bona festa i que gaudiu també de les festes del Carnestoltes. Tornem la setmana vinent. Adéu-siau, petons, abraçades i a les penes, punyalades.